Sabem que us encanten les furgos amb sostre lavable i per això us volem ensenyar aquesta Sunlight Cliff Adventure 540 curta amb rooftop, un pepino. La Cliff Rooftop és un dels vehicles L2 més bonics que hi ha. El sostre es desbloqueja amb un comandament elèctric i ja el podem pujar cap amunt. Per accedir a dalt al sostre ens ve amb una escala desplegable. Senzillament l'estirem, bloquegem i ja podem accedir cap a dalt. Accedim a la Sunlight per la zona d'entrada, que veurem que és més estreta que en un vehicle normal, però ens dona un bon pas. A l'entrada ja hi trobem la nevera, que com en altres vehicles ens permet accedir-hi des de la part exterior com des de la part interior. En la zona menjador el que tenim és un bon desplegable. La taula s'allarga de tal manera que tant en la zona de pilot com en la zona de copilot com en la zona de passatgers s'hi pugui arribar còmodament. A més, com veurem, aquí a la part inferior portem un altre rail que ens permet escamotejar la taula i si necessitéssim fer un altre llit aquí a la part inferior. Un extra que amb un parell de matalassos i una fusta ens permet completar un altre llit. El bany, com sempre, és un bany molt ampli. Tot i ser un vehicle 540, veurem que té un bon plat de dutxa i que la mateixa aixeta que tenim per rentar-nos les mans a la pica ens serveix per fer de dutxa. I la cortina per tapar el mirall i tapar la porta. Aquesta temporada 26 també tenim novetats. Tenim una nova aixeta molt més robusta en la zona de pica. Veurem que és una aixeta que és molt més alta i amb un comandament més ferm. Això ens ajuda a que aquestes aixetes que a vegades eren molt petites i havies d'anar molt en compte amb la sensibilitat, ha millorat molt. I el més important de la Sunlight 540, el seu llit. És l'únic vehicle de L2 540 que el llit posterior ens fa 130 tant a la part del cap com a la part dels peus. Per tant, és un llit de 195 per 130 i és quadrat. La majoria de vehicles L2, la part dels peus ens fan un retall de 15-20 centímetres i per tant ens queda un llit una miqueta petit per dues persones. En canvi, en aquest cas, és un vehicle curt amb un gran llit i una altra característica especial de Sunlight. Totalment il·luminat. Tenim la finestra en les zones posteriors del vehicle, però també tenim una gran finestra. Això ens ajuda molt, ja que ser un vehicle amb sostre lavable no tenim claraboia en la zona de llit. Tot i això, molts vehicles amb sostre lavable perden les claraboies, però no és el cas de la Sunlight. A la part superior, on hi ha el sostre, també ens trobem amb una gran claraboia que ens dona llum tant quan tenim el sostre pujat com quan el baixem i ens il·lumina la zona de menjador. A més, tota la lona frontal és desmuntable, la podem obrir i és registrable, de tal manera que si volem podem convertir el vehicle en un espai absolutament panoràmic. Aquest vehicle ja està a punt per sortir a utilitzar-lo, per això l'hem equipat completament. Porta un inversor d'ona pura per poder connectar aparells de 230. Porta els tancaments de seguretat GeoSafe que tant ens pregunteu, el tancament de cabina i també el tancament dels portons posteriors per tancar amb seguretat. A més, de fàbrica, les Adventure ens venen amb el toldo Thule ja instal·lat. No dubtis en demanar la teva, és un vehicle realment compacte, funcional i amb 4 places.